Doncs hola, moltes gràcies per haver vingut, per ser aquí, i espero que mica en mica vagi aturant-se més gent, perquè penso que aquesta horeta que tenim fins que s'acabi l'activitat d'avui, que ja sabeu que la setmana tanca a les 9, doncs tenim aquesta estoneta per fer una cosa que jo penso que és molt especial i que haig de reconèixer que, sincerament, em ve molt de gust de fer i de compartir amb les persones que hi ha aquí. Si heu vist, tant a la web com aquí, l'acte fica Riba Arderiu Riba, els poemes del Pau Riba, del Carles Riba, de la Clementina, i bé, direu, què és això ben bé, no? Doncs us ho explico molt breument. Serà un acte amb dos temps. A la primera part, que ocuparà aquests primers 20 minuts, presentarem un parell de llibres que ara entrarem en matèria d'aquí no res, i la segona part, que començarà això, cap a I20 i 25, quan sigui, vindran l'Oriol Sauleda i la Maria Callís Cabrera, que ens recitaran, per acabar, per cloure aquesta hora de Família Riba i de Pau Riba, en homenatge al Pau, poemes tant del Pau com de la Clementina Arderiu, com del Carles Riba, que com sabeu eren els avis del Pau, i ens feia molta gràcia fer aquest petit homenatge des de la setmana, com sabeu, la setmana del llibre en català, reivindicant la vessant com literària, com a autor literari del Pau, i vam pensar que era una bona cosa i una cosa maca, doncs també vincular-ho amb els seus avantpassats, que també eren poetes i escriptors, i aquí ens trobem. Però abans fem aquesta presentació perquè, a més, hi ha algunes novetats. Parlem de dos llibres, un que no és novetat, Ramon, que és aquest que potser ja sabeu, que és el Pau Riba amb 20 cançons. Aquest llibre es va publicar el 2018. Sí, a finals del 2018. Originàriament, i és un llibre que, com diu el títol, en el qual s'analitzen o s'expliquen a través de converses amb el mateix Pau 20 cançons del seu repertori. Abans ho comentàvem amb el Ramon, i és un llibre que déu-n'hi-do, perquè fa un arc molt complet de tota la discografia, pràcticament. Surten tots els discos, no? Hi ha cançons pràcticament tots, i de les cançons més significatives. També, curiosament, ara li preguntaré com vam fer la tria, perquè quan obriu cada capítol és dedicat a una cançó, amb la lletra de la cançó, que a més té, penso, molt de valor, perquè veieu realment que les cançons tenien una entitat literària, gairebé com a poemes, i es poden llegir i funcionen sense la música, i cada cançó és triada per un personatge o per una persona que coneixia, que era de l'univers Pau Riba. Per exemple, hi ha el Pascal Comelade, l'Enric Casasses, i diferent gent que ara en Ramon ens explicarà. Tot això també us ho deia perquè quan vam fer la tria vam ficar 20 cançons, però n'hi ha una afegida que sembla mentida que no es triés a la tria, perquè són 20 cançons més una, com el Neruda, no? 20 poemes d'amor i una canció desesperada, i la més 1 és la noia de porcellana, justament. Ramon, com vau fer aquesta tria i com va anar això de triar amb el Pau aquestes cançons? La idea era precisament que els triés en Pau. Li van demanar que triés 20 cançons i ell hàbilment va subcontractar la feina, diguem-ne, i les va encarregar al seu entorn, una part de la família, els seus músics, Enric Casasses, que deies. Van fer una tria i sortien efectivament les 20 cançons. Vam veure que faltava una cançó que és la que probablement qualsevol persona que agafi el llibre a la llibreria és la primera que irà a mirar o que li ve en el seu univers, que és el Noia de porcellana, la qual cosa ens va crear un problema, diguem-ne, també com a editors. A l'hora de promocionar el llibre és probablement la seva cançó més emblemàtica. I llavors vam decidir fer aquesta petita trampa, jugant amb el Neruda, també jugant una mica amb el món del disc, el bonus track ocult, i vam decidir que era una elecció dels editors i de l'autor i vàrem afegir el Noia de porcellana, que ens semblava que de totes maneres havia de ser-hi. El per què no es va acabar d'escatir, però era allò que molts pensaven que ja la triaria algú altre, diguem-ne. Jo trio aquesta perquè algú altre ja triarà el Noia de porcellana. I una mica va quedar així. Abans parlava del valor com a lletrista, com a la lletra, però la veritat és que no podem dissociar lletra i música. De fet, ell es veia molt emmirallat amb Bob Dylan, en el qual també passa aquest fenomen que no pots dissociar una cosa de l'altra, vull dir que ell creia molt. Però el Pau era un gran creador, no només era músic o compositor o lletrista o cantant, era actor, periodista o cronista, va fer també textos en prosa, novel·les, va ser agitador, bé que el coneixeu, dissenyador,
en bona part, de fet aquí hi ha moltes anècdotes també, en explica com dissenyava les pròpies cobertes dels discos. Sí, havia treballat per Concèntric i havia fet portades pròpies ell mateix. Segurament tu... No, portades d'altres gent, sí, va estar treballant. Va fer també una cosa molt curiosa, per exemple, va escriure a mà la traducció catalana dels Tintins. Ah, ostres, això t'ho dic per despistar-te més. Això no està publicat. No, t'ho dic jo. Ostres, però no és la publicada? O sí? No, de la versió catalana s'havia de traduir en català i com que està feta a mà, el Tintín original, la versió catalana, alguns Tintins... Ostres, això és molt fort, eh? Era per ficar una anècdota... Això és primícia. Familiar, sí, familiar. Vull dir que va començar amb la pintura, va començar amb la publicitat i es va afegir la música en diversos grups i fins que va fer carrera individual. Bé, ara, ella no l'he presentada, però ara m'ho has posat en safata, no?, perquè qui parla és la Mercè Riba, germana del Pau, i que, a més, també és artista, perquè aquesta família, primera, que no te l'acabes, i segona, que tots són artistes o tenen ocupacions interessants o especials. La Mercè és escultora, il·lustradora, i, de fet, avui ens presentes, això sí que és primícia perquè no és ni a llibreries encara aquest llibre, aquest és un llibre que és molt bonic, ha editat també a Cal·lígraf, que es diu Trànsit, és un llibre de poemes del Pau, que em sembla que veu fer un tiratge de llibre d'artista l'any 85, si no m'equivoco, i tu vas fer les il·lustracions de cada poema. Això, diguéssim, és la transposició en llibre d'aquest any d'una carpeta de gravat. Aquí hi ha els gravats reproduïts. Sí, en l'any 80 no sé quantos, quasi 90. 85. Doncs jo anava fent llibres de bibliòfil o carpetes de gravat en el qual és tan important el text com la il·lustració o el gravat, com també el format, la qualitat del paper. Bé, és una obra en conjunt. I una de les propostes que li vaig proposar a en Pau és treballar sobre aquests personatges que no se saben si són mítics o fantasiosos que habiten en el món infantil i que els pares es cuiden de ficar-los en la seva ment, com és l'home del sac, no? Que vindrà l'home del sac, la rateta que et donarà el premi o l'inici a la deixada d'infantesa cap a una adultesa de la denteta, etc., que parlant amb en Pau vam veure que era una colla de mites que donaven pautes com de creixement, no? El gegant del pi, els nanets, el càstig, i com que nosaltres som germans, teníem els mateixos personatges, referents, no? Els mateixos referents, i de seguida ens vam posar d'acord. I llavors vam fer una carpeta amb gravat, que aquí no hi són, perquè el gravat va numerat i limitat, que va circular per les galeries d'art, amb un format de 50x70, així, i va tenir el seu recorregut dintre de l'art, de la galeria de l'art. Però, esclar, numerat a 50, que és un camí ja limitat. Que és un llibre desconegut pel gran públic, no? Sí. I també hi ha aquest Pau Riba, que era realment poeta aquí només. Perfectament. És més, et diré que després de parlar tot això, en Pau es va fascinar, suposo, per la història dels nans i dels gegants, i va fer una novel·la, la N. N, Quaderns Crema. Sí, Quaderns Crema. Que, a part, una novel·la molt llarga, i jo em vaig quedar esperant que acabés, fins que li vaig dir, per una carpeta de gravats, una novel·la no funciona. Llavors, com que ja tenia la idea molt clara, va fer aquests poemes que són molt divertits. A mi m'agraden, a mi m'agraden i em diverteixen amb el joc de paraula que sempre ell fa i la profunditat que tenen. És el que et volia dir, quan llegeixes els poemes veus aquest esperit molt juganer que ell ha anat practicant, per exemple, que diu visió d'infant, visió de nin, visió de nen, visió de nan. Visió de nan, sí. I hi ha tot aquest joc tan característic. I l'enveja del gegant del nan. Sí. Parlaves de la qualitat del paper, de l'edició, evidentment, d'artista que es va fer l'any 85, però aquesta edició també està molt cuidada, el paper hi ha gramatges, que ell és l'editor també. Sí, perquè en aquest cas
també he coincidit que l'editorial, Edicions Cal·lígraf, Bueno, fa 10 anys... Tots sou els editors. Ui, Sí, jo també, jo també. Se sent aquí eco. Jo també. Fa 10 anys. Llavors volíem fer, a part dels llibres que han anat publicat, un llibre com una mica peça escollida, joia. I és aquest llibre. Ramon, tornem una mica a aquest, perquè així anem donant joc, no? Parlàvem de totes aquestes cançons. Jo no sé si ens pots explicar si tens alguna preferència o vas endevinar que el Pau tenia algunes cançons que estimava més que altres. Hi ha moltes anècdotes, repassant el llibre, no? Per exemple, la coneguda, no? Que no va entrar als 16 jutges, aquí s'explica, i per què. De fet, és molt divertit perquè diu que tenia, no sé qui ho va dir, que li van dir que tenia veu de regadora, i per això no el van... Se suposa que l'Espinàs... L'Espinàs ho va dir, això, vaja. I també un altre va dir que no era prou seriós. Això ho dius tu, quan surt aquí. O ell, no sé si dic jo o diu ell, perquè la gràcia del llibre era que ell expliqués, que fos molt en veu pròpia d'ell, no? Ara no sé si això ho diu ell o ho dic jo, però sí. No ho sé, però aquí surt. De fet, la història coneguda de que se'ls va presentar un tio allà amb unes grenyes i tal, i amb aquesta veu estranya... Amb pantalons vermells, oi, deia que anava? Semblava que anava, no? I que no encaixava ben bé amb el que era el model de... De fet, ell, fent-ne virtut del defecte, va dir que allò li havia anat molt bé i que allò li havia salvat la vida, diguem-ne, no? Però m'imagino que devia ser una patacada important, suposo, en aquell moment, no? I hi ha alguna d'aquelles cançons que dius, ostres, aquesta hi havia un component més especial o... No, jo crec que ell estava molt orgullós del disc que va fer a Formentera. El tenia com molt vital, com molt personal, no? I, aquest ell tenia molt bon record per tot el que va viure, pel que va fer. Tot i que després també, a darrere hi ha l'anècdota que quan ell torna a Formentera, que tothom espera el Pau Riba més folk o més tradicional, i ell fa un canvi més elèctric amb l'Eduardo Bort a València, i fa un canvi, esclar, diu, quan presentem el disc, diguem-ne, jo ja he passat d'estació, diguem-ne, no? Jo crec que aquesta és una de les virtuts d'en Pau Riba i també és una virtut dels grans compositors, dels grans genis, no? De que no ha fet, jo crec que en Pau Riba no ha fet mai el mateix disc, ho podia haver fet, podia haver anat repetint una certa fórmula d'èxit o una certa fórmula que li ha funcionat, però ell sempre va anar buscant, innovant i d'alguna manera com si fes el discurs per ell mateix, diguem-ne, no? Quan tothom esperava el Pau Folk, ell surt el Pau electrificat, per exemple, no? Sí. Jo crec que això és el què dels genis o dels grans creadors. Jo crec, en el llibre crec que es diu, no?, que potser aquest va ser un dels hàndicaps, no?, que ell no va tenir potser un èxit sostingut perquè es va reinventar tant que no va trobar la fórmula, però perquè no va voler, tampoc, no? Potser anava una mica més accelerat o més ràpid que els seus seguidors, diguem-ne, no? Del capxat de pair, allò que anava fent, no? I en tot aquest magma, ara, Mercè, si vols, tu com vas treballar les il·lustracions, els gravats, en aquest cas, a partir del poema aquell... No, al revés. Al revés tampoc, Cada un se'n va anar a casa seva, jo ja vivia a l'Empordà i ella a Tiana, i vam parlar-ne, no? Vam parlar dels significats i tot això, i cada un va fer el seu treball. I ja et dic, jo em vaig anticipar perquè ell entremig va escriure tota aquesta novel·la tan llarga. Llavors ens vam tornar a posar en comú i em sembla que va fer la introducció o així. Però no, amb molt de respecte, cada un va fer la seva feina al seu gust i al seu ritme, com veus també. I tal com li preguntava abans al Ramon, tu vas notar que algun dels poemes tenia un especial significat per ell o... Jo el vaig veure molt enjogassat en la díada dels gegants i els nans, que inclús, tot i que són dos poemes llargs, costa una mica d'identificar si està parlant dels nans o dels gegants. Em sembla que això li va agradar molt. I ara que ho parlo també dic amb raó, perquè entremig havia escrit també que parla també de personatges fantasiosos. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Cal reivindicar molt aquest llegat també literari, perquè parlem molt dels discos, no?, i de les cançons que va fer, però va fer molts llibres, també. Déu-n'hi-do. Entre assaig, ara últimament feia assaig, o poesia... I em sembla que té molts escrits que algun dia o altre... Inèdits? Jo no diré res. Carai, això però em sembla que sí.
No donarem a l'abast de Vull dir tanta que sempre exclusiva. treballava, tot i que tenia aquesta imatge de paternista, diguéssim, era un home de treballar, de taula, diccionari, moltes hores. I Ramon, hi havia, clar, abans ho dèiem, el llibre, el teu, les 20 cançons, està farcit d'anècdotes. No? Hi ha coses que potser la gent no sabia o no sap, no? Que, per exemple, jo m'he assabentat ara que a l'Amarga Crisi el títol és un joc amb dos noms, no? Marga i Cris, no? Comences a llegir a partir de la sisena lletra. Clar. El va fer just després de deixar les drogues, va anar a Cadaqués i va fer el disc aquest, que és un dels discs més fonamentals de la seva trajectòria. Bueno, el Pau era molt juganer, com ha dit la Mercè, amb el llenguatge, amb les paraules, i llavors el disc deia, es comença a llegir a partir de la sisena lletra, no? Amarga i Cris, no? Amarga i a Cris, no? Sí, Déu-n'hi-do. Dos noms de dona. Sí, dos noms de dona, no, però vull dir, clar, reals i que tenen una significància i que a més eren germanes i especial, que va tenir relació, diguem-ne. Bueno, i amb una va procrear. Sí, l'Àngel. Ho podem dir. Doncs, no sé, Mercè, si vols afegir alguna cosa, és que aquest llibre és molt bonic, realment, i jo penso que és una bona ocasió avui també, que encara no és a botigues ni a llibreries, vull dir que és com... No, està tenint acceptació, i jo crec que això, que és un llibre que es llegirà, perquè els poemes són molt macos, amb molta facilitat i felicitat també. Felicitat també, sí. No, es llegeix molt bé i a més hi ha coses allò, no?, que sembla fàcil, fa fàcil el que és difícil de dir a vegades, no? Sí, i profund també, Per exemple, diu, i què seria de tu sense un periòdic regrés a la quietud, al repòs, a l'embut del no-res? I continua, no? I això ho he trobat molt escaient. Doncs Ramon, Mercè, no sé si voleu afegir alguna cosa, recordar que aquests llibres els edita Cal·lígraf, Edicions Cal·lígraf, que són a la caseta 59, si voleu passar algun altre dia, ara aquí també se'n podran comprar, i no sé si voleu dir alguna cosa més. Ha estat molt bé, moltes gràcies. Sí? Per tenir aquesta iniciativa. S'ha fet curt, Però aquí és tot, el que no hem pogut explicar és els llibres, i ara deixarem el pas al recital. Ja estic veient els poetes aquí. Ara ve el toc final, Poetes. No sé, no ens estan veient, però han de pujar ja, Us presento breument, teniu a la Maria Callís Cabrera i a l'Oriol Sauleda, que recitaran poemes del Pau, del Carles, de la Clementina, i que no sé com s'ho faran, però faran una unió tel·lúrica, mística, màgica, no sé com, entre les paraules, Bé, penso que és especial veure aquesta nissaga representada aquí, en aquest esclat final de poesia. Per tant, us deixem amb ells. Triguem 2 minuts, ara baixem i pugem. I gràcies, Mercè, gràcies, Ramon. Estan oberts? Sí. Estan oberts. El teu està obert? Sí? No? Sí, sí que ho està. Vale, doncs ara que estem oberts, anem a començar a dir coses.
Sí, coses, concretament coses riboses i coses arderiuoses. D'arriba com a Carles, d'arriba com a Pau i d'arderiu com a Clementina. L'Oriol Sauleda. I la Maria Callís? Va, doncs, som-hi. Erro des del meu central refugi en solitària condemna. Camino perseguint-me i perseguint en les profunditats el·líptiques de l'esdevenidor. Ai, veus? M'he equivocat. Però torno a començar. És que ho sabia que m'equivocaria en el poema que es titula Erro. I clar, és d'equivocar-se tota l'estona. Torno a començar. Vale, tornem-hi. Erro. Diu: erro des del meu central refugi en solitària condemna. Camino perseguint-me i perseguint en les profunditats el·líptiques de l'esdevenidor les traces mil·lenàries del camí que tantes voltes he petjat a l'entorn d'un altre centre, que per molt que és ignorat, es fa sentir. Un grapat de centenars de milions d'anys llum més endavant m'esperen les petjades que els meus peus hauran deixat un grapat de centenars de milions d'anys llum més enrere. Tal és la insòlita natura del meu destí, autoinflamat per la corona de foc del fatu orgull, la forçosament solidària solitud reial, la indefugible representativitat d'un centralisme absolutista i absolut. Soc soldat solitari, destructor implacable d'amics i d'enemics, i no hi ha ser que fos capaç de resistir el contacte amb mi sense tornar a les ígnies fonts on raja tota idea d'existència. De mi, la força i el poder que m'encadenen. De mi l'imant, la por i la dependència, i a mi l'obediència. Soc u i soc sol i rei volgut, i erro des del meu central refugi en solitària condemna. Pau Riba. Carles Ribas, Salvatge cor, el sonet número 21. Tot neix, i tot pot néixer encara, d'una violència que espera, tenaç com la sang i primera com el moll nocturn dins la rara llum de la joia. Qui em prepara? Quina materna mà sincera obre l'antiga primavera desfeta en fruits i m'hi acara. Qui un dia, per amor, la vida que pur retenia ha llançat a forçar l'estiu, sense gatge, coneix la llei i el seu llenguatge serà el dels poetes, salvat pel profund refús de la mida. Carles Riba. I de Clementina Arderiu, un poema que es diu De la llibertat, que sempre l'he trobat del poemari Sempre i ara, que sempre l'he trobat escrit amb un de la llibertat com a pregunta. Se'm feia molt estrany la pregunta perquè és de la llibertat, afirmació, trobo jo. Començaré per dir corria i ja la veig corrent. Soc jo mateixa quan esclata la força adolescent. Sentia esquerpa tota cosa, tot m'era nosa, fi, com un tallant, fendia l'aire amb un cos, i per fugir només la punta vigorosa del peu a l'empedrat i el braç que ritma i l'alegria del cap escavallat. D'aquesta empenta apassionada, prou bé tenim record. De llibertat és una estampa gravada al fons del cor. Clementina Arderiu. El primer so, i diu:
La simplíssima, gimnàstica, elàstica, numèrica, no esotèrica, però esbàstica, té una virtut, cardinal, provoca la taquicàrdia, espasmòdica, mediúmnica, binària, coronària, prístina, taquicàrdia, camplificant, el brusc, batec, atonal, oriünd termodinàmic, del motor, accelerat, ara desaccelerant-se, retrotrau el més profund, de la nau càrnica, i el so, sa soterrat, del seu, cor, el so sord, primordial el so del pols, hidràulic, metrònom, patològic, biorítmic, simptomàtic, del neural impuls, que mou la pols, de l'existència. adàmica, El primer, so, el pols, del cor, el greu, batec, nocturn, colp, de sotrac, mereixedor, de bateig, campanada, ronca, terràquia, que emana, decada, petit, colpit, fragment del pit, de la naval, carcassa, batuda, pel coriaci, puny, ja des del cru, primeríssim, primer, instant, matriu, informàtic, matèric, motriu, consecutiu. a la concepció, Som ara llera, de tot so altre, so festa, inaugural, de la pròdiga memòria, sònica, que neix, amb naltros, mora en naltros, i mor, amb naltros, quan mor, el cor, índex, fonètic, ultratònic, paradigmàtic, simisomàtic, que ens fa vibràtils, itat, canats. so Primer, de tot so, altre, so del motor de la nau, corporal, transoceànica, mediterrània, galàctica, temporal, que per aire, per mar, per la sal, per la sang, en la carn, allumant, subsegüents, infinites, múltiples altres, mostres pirates, de so, real, ens ha dut, a Mallorca. elàstic, So, primer, viatger, vibrador, que llançat a l'encalç, del silenci, al cor, de l'os, de la pedra, la roca, la fusta, la corda, navega buscant, testimonis coral, instrumentats de sí, de so, d'essència, sonora. primer, I últim, so, constant, universal, fatal, fortuït, manual, analògio digital, que enllà dels dits, de les mans, sols busca, l'oïda, per ser, legítima, música, llegida. com cal. I també de Salvatge Cor, l'arxiconegut i magnífic sonet número 7, amb aquest final esplendorós. Penso en el cor i en l'orient de la perla encara marina, en el somni que l'endevina i que l'ull massa ric desment. Cap triomf no pesa en el vent i juntes el buf que hi declina s'esborren l'onada divina i l'aventura vehement. D'on venim que no fos tornada? Com una absurda enamorada, la vida ens fa plorar el passat. On tornem que no fos naixença? Vivim de mort i no ens és grat. Morim d'amor i no s'hi pensa. Vivim de mort i no I no ens s'hi és grat. pensa. Morim d'amor i i no no s'hi s'hi pensa. pensa. I ara la Clementina, la cançó del pressentiment, que comença amb si presento, però no si presento de si es presenta, sinó de si presento, de si ho noto. Saps allò, aquell moment que dius, ho noto, que serà meravellós, que no en tens ni idea de com serà, però penses, noto que serà meravellós, perquè, total, posats a notar, millor que notem que serà meravellós. Després ja veurem com serà. Cançó del pressentiment. Si presento la mudança entremig del meu costum, és que alguna cosa hi dansa. Serà boira? Serà llum? Ara sóc com el qui es llença dins la nau al mar pregón. Prou, la ruta
és dins sa pensa, però a la fi, qui sap a on? Esperança, no em fa nosa, m'ha dut sempre a bon camí i en parlar-me ella una cosa me l'havia de complir. Per això en tinc alegria, sense que en sàpiga res cert. Missatger que ella m'envia, son missatge ja complert. I aquest és en Riba, oi? Sí. I em toca a mi, oi? Sí. Vale. I ara fem un Carles Riba, que diu: feliç qui ha viscut de sota un cel estrany i la seva pau no es mudava, i qui d'uns ulls d'amor sotjant la gorja brava no hi havia vist terrejar l'engany, i qui els seus dies l'un per la vàlua de l'altre estima com les parts iguals d'un tresor mesurat, i qui no val encalç del record que fuig per un altre. Feliç és qui no mira enrere, on el passat insaciable que és ens lleva fins l'esperança, casta penyora de la treva que la mort havia atorgat. Qui tampoc endavant el seu desig no mena, que deixa els rems i ajagut dins la frèvola barca de cara als núvols, mut, s'abandona a una aigua serena. Estic a punt de trobar-lo, espereu. Ara anem a dir uns poemes d'en Pau. Trobats i perduts en una llibreta. Que això és una cosa que passa amb l'obra d'algú com en Pau, que té llibretes ingents perdudes en una habitació i que no s'acaba de donar del tot cobertura a que hi ha llibretes ingents de producció perquè és un cantautor. I clar, els cantautors no... Ah, el tinc aquí. Clar, jo aquí buscant, fent el discurs per dissimular. Però abans amb la Maria parlàvem sobre si els cantautors són poetes, si els poetes són cantautors, a vegades hi ha com una frontera que està com blindada. Dit això, seguim. Què preferim ser? De la terra? O directament terra? Arribats a ella, d'ignota procedència? O engendrats in situ en esperit i matèria? Si sóc terra... Soc la terra. Si sóc la terra... Soc un planeta. Si sóc un planeta... Formo part d'un sistema solar. Si formo part d'un sistema solar... Soc una estrella. Si sóc una estrella... Formo part d'una galàxia. Si formo part d'una galàxia... Soc el cosmos. Si sóc el cosmos... Soc el cosmos. Uau! I farem aquesta broma que he fet abans, tontíssima, per anar tancant unes tanques, perdó, del joc i del foc. Diré... L'arriba, perdó. Anem tancant amb tanques, diu. Diré llimones, pomes rosades, roses, sal i petxines, i es pensaran que passes entre els jardins i l'ona. Iguals em semblen adreçar-se en el córrer. La poltra nua, la noia amb sa rialla, l'ona amb la seva vela. I ara que venia? A una clementina. Exacte. I ara anem recollint la família. Hem passat per en Carles, anem a la Clementina i acabarem amb en Pau. Downloading. Un poema que m'agrada molt de Clementina Arderiu, del llibre És a dir, que es diu Paraules.
Si de mi no puc sortir, deixeu que us digui follies, que en el mot tret de sentit, misteris d'amor, jo tresco i dono sang al desig i sento el pols de la joia. Fullejant, fugint de mi, els mots se m'emporten ànima. Els faré rodar amb els dits, seré un joglar d'aventura. Cauran, igual que l'estiu, una gotellada forta. I roda, roda, esperit, rejuvenirem la dansa. Paraules d'amor sovint no surten fora la plaça. Paraules que filen prim, filen millor dins la cambra. Clementina Arderiu. I per acabar fem un poema d'en Pau que es diu Matinal TV3, una cançó per despertar-se, ara que ho estem tancant doncs, per acabar-nos de despertar. Es veu que és un poema que va enviar al Club Super 3, no es veu que no li van fer ni puto cas, cosa que endèmic, que li ha passat sempre, però bueno. I és, a mi m'hauria agradat molt ser nen i veure allò quan sortia, veies els teus noms de si era el teu aniversari, llavors m'hauria imaginat com un poema amb Pau Riba, no? Que me'l deien per la tele, però no va passar. Però bueno, si hagués passat, hauria sonat així. Matinal TV3. Sons són sons, llums són llums, lluny de tu la son dels ulls, ves vestint-te, ves rentant-te tanta tinta i entre tant reintegrant el batibull. Si dius pot, la lletja bull. Si dius crec, el pa ja cruix. Si pots i creus i tens prou gruix, faig néixer el dia que tu esculls. Fot-li sana la tallada, trilla el brat de la pantalla, que ja s'anima, que ja badalla, que es desencalla el primer dibuix. I els dibuixos... I res, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Pau Riba, moltes gràcies, Carla Riba, moltes gràcies, Clementina Arderiu, moltes gràcies, Oriol, moltes gràcies I Maria. per convidar-nos.